Hola, jo sóc la Txell i sóc nutricionista i sóc aquí per donar-vos consells pràctics i saludables sobre alimentació i dietètica. Avui parlarem de la nutrició esportiva. Ens centrarem en els runners, o no només runners, perquè, esclar, l'alimentació va més enllà. Funciona per tothom que practica esport. Un bon rendiment ja comença amb una bona alimentació. I com ha de ser aquesta dieta? Doncs equilibrada, variada, suficient i constant. Un esportista, doncs, ha de ser molt constant amb tota la seva pràctica. Què hem de tenir en compte? Doncs us aconsellaré que l'àpat previ a l'esport es faci d'1 a 2 hores abans i incorpori sobretot hidrats de carboni complexes, com pot ser l'arròs o com pot ser la pasta. Ens aporta l'energia necessària que necessitarem a l'hora de practicar-lo. També està bé poder-ho combinar amb aliments que aportin greixos insaturats en aquest cas, que seria l'alvocat o el peix blau o els fruits secs. Això evitarà que degradem la nostra massa muscular, que l'hem d'anar repostant i l'hem d'anar fent també per guanyar rendiment a través de les proteïnes. Què ens aporta proteïnes? La carn, el peix i els ous. Una bona combinació podria ser una llesca de pa torrat, que seria el cereal, amb una mica d'alvocat i pernil, per exemple. No podem oblidar la hidratació. Quan fem exercici físic hem de tenir en compte que suem. I aquestes pèrdues hídriques no només són d'aigua, sinó que també hi ha electròlits. I això ens pot repercutir una mica en el rendiment. Què hem de fer? Beure aigua, sucs i també begudes isotòniques, que ens aportin una mica aquestes pèrdues que estem tenint durant l'exercici físic. Si l'esport dura més d'1 hora, hem d'anar incorporant energia al nostre organisme a través d'aliments que ens aportin energia ràpida, sucres ràpids. Ho podem fer a través de gels, barretes energètiques, sucs de fruita o directament fruita, seca o deshidratada. Hi ha aliments que no es recomanen si s'ha de practicar esport per la dificultat digestiva que comporten. Això serien els llegums o també aliments que tinguin molts greixos saturats o estiguin fregits o arrebossats. Doncs bé, fins aquí els consells d'avui. I com sempre, a la teva salut.